Avui us vinc a parlar del recull de contes El paper perd la paciència de Krychanowski o com es digui. En aquest conjunt de contes, historietes curtes d'entre 15-20 pàgines i els més llargs unes 60, ens hem de situar a l'època de les vanguardies. En concret, per mi, això és totalment surrealista. Són contes d'entre el 1922 i el 1939, en els quals l'autor fa un recull d'una sèrie de reflexions, idees, pensaments i crítica social a la URSS en aquell moment que trobarem aquí. És molt interessant pel fet que és una literatura complexa, sí, però fa reflexionar i molt, i fa pensar i veure que hi ha temes que es parlaven fa un segle i que continuen estant molt vigents. Tot això amb contes en els que podrem veure com els dits s'escapen d'una mà i prenen vida pròpia, com el paper decideix deixar de tenir lletres i no expressar res més i per tant es revela, i altres coses i altres situacions que ens donen per reflexionar sobre el món en el que vivim, el consumisme i jo he de dir que personalment m'ha recordat en alguns moments el realisme màgic, però també, sobretot, a aquests poetes i aquests escriptors llatinoamericans que no tenen res a veure més enllà de compartir un context històric. I si això és realisme experimental, a mi m'ha recordat a la manera d'experimentar amb la literatura que podia tenir Huidobro o que podia tenir Borges, per molt allunyats que estiguin. Per tant, aquí que tenim una sèrie de relats amb molta imaginació, amb molta creativitat i que sí, són difícils de llegir i per tant podem jugar a veure què entenc jo d'aquest conte i què em puc extreure. Perquè potser et perdràs en algun moment, però després buscaré un sentit. I també, una cosa que m'ha agradat és que hi ha molt exercici de metaliteratura, és a dir, de reflexionar sobre el fet de què és escriure. I aquí trobarem en els relats una sèrie de vivències de l'autor, no sé, ha estat prou bé, encara que sigui complicat, i res, us recomano que feu aquest exercici i que veniu a comentar-lo amb mi i amb l'Ània Posada al Club de Lectura de la FNAC Bocins de Llibres, que us esperem a la FNAC del Triangle aquest 28 de juny a les 12:30. Així que ja sabeu, el paper perd la paciència.